El rerefons català del Decameró. El motiu del títol d'aquesta ponència és degut al descobriment d'una dada molt clarificadora que vaig trobar mentre jo llegia un llibre de Giovanni Boccaccio que porta per títol El Decameró. El volum que va arribar a les meves mans és una edició en castellà impresa l'any 1987 a la ciutat de l'Havana, Cuba, o Cabana, si voleu. Sé per experiència que llegir llibres o documentació publicada en països estrangers aporta novetats, si més no, punts de vista diferents. Veiem en pantalla a Giovanni Boccaccio i al costat la portada del llibre que jo vaig llegir, on els nois, curiosament, porten barretina. La dada que vaig trobar és la següent. Resulta que a Nàpols, entre els anys 1349 i 1351, hi havia un carrer que anomenaven Rua Catalana. Això ho escriu el Giovanni Boccaccio. Aquesta informació em va cridar l'atenció, ja que la conquesta del regne de Nàpols per part d'Alfons el Magnànim es va dur a terme entre els anys 1435 i 1442. Per tant, sabem que 100 anys abans, aproximadament, a la ciutat de Nàpols hi havia un carrer anomenat el carrer dels catalans. Així doncs, entenc que a Nàpols hi van arribar primer els catalans que el propi Alfons el Magnànim. Rua catalana, no rua aragonesa ni rua espanyola, rua catalana. Aquest llibre del que parlo, el Decameró, consisteix en la publicació d'una colla de contes. La Rua Catalana surt al conte La bona fortuna d'Andreuccio de Perugia, novel·la 5è, segon dia. A peu de pàgina de l'esmentat llibre hi ha una nota que diu: els catalans omplien la cort napolitana en l'època, traslladant allà no poques costums. La Rua Catalana de Nàpols és un bon record d'aquell floreixement de colònies catalanes ja brillants abans de l'arribada d'Alfons V d'Aragó. Això ho diu l'edició de l'Havana, com que són cubans, poden dir-ho, van al grano. Vaig comprovar, resulta que el Decameró va ser traduït al català l'any 1429. Vaig buscar si la Rua Catalana també sortia a l'edició catalana de l'any 1429 i a l'original italiana, i efectivament també surt. Veus? Aquí surt. Per una carrera com apela la Rua Catalana se més. I la versió italiana: si torce a man sinistra e su per una via chiamata la Rua Catalana, si mi sé. Canvia de pàgina. Sí. En aquest llibre, el Decameró, 1349-1351, no només veiem la referència de la Rua Catalana, sinó que també a la novel·la setena, que porta per títol La filla del soldà de Babilònia, Boccaccio esmenta l'illa de Mallorca. Boccaccio ens explica que la filla del soldà, la protagonista d'aquest conte, va naufragar a l'illa de Mallorca i allà es va establir una temporada. Dies més tard, i veient que algunes dones ballaven danses mallorquines, ella es va posar a ballar danses alexandrines. Vull entendre, doncs, que Boccaccio sabia diferenciar entre les danses mallorquines i les danses alexandrines. Més endavant, en aquesta mateixa novel·la, la setena, Boccaccio ens parla d'una nau catalana que era l'illa de Rodes, on un navegant català recull a la filla del soldà i la transporta cap a un altre indret. També a la novel·la novena, que porta el títol La dona d'en Bernabó, Boccaccio dona protagonisme a un altre navegant català, de nom Encarac. Com que en Boccaccio escriu el nom del personatge, vull entendre que el coneixia. La familiaritat que Boccaccio fa servir amb la que fa servir el gentilici català em va fer preguntar-me qui era aquest escriptor, qui era Boccaccio. Doncs bé, a veure... Això són els dos retalls on surt, on hi ha informació. A veure, Giovanni Boccaccio qui era?
Es desconeix exactament on va néixer Giovanni Boccaccio. Segons dades de la Gran Enciclopèdia Catalana, podria haver nascut a París l'any 1313, però també es diu que podia haver nascut a Florència, a la ciutat de Certaldo, a la Toscana italiana. Boccaccio va morir a Certaldo l'any 1375. Sembla ser que Boccaccio va passar la seva infància a Florència, segons descriu l'esmentat llibre que vinc comentant tota l'estona, el de Camaró, editat a l'Havana. Quan ell, Boccaccio, tenia 12 anys, es va traslladar a Nàpols. La Gran Enciclopèdia Catalana ens diu que Boccaccio fou enviat a treballar a Nàpols l'any 1327. Sigui com sigui, Boccaccio va anar a viure a Nàpols quan era un adolescent. També, segons la Gran Enciclopèdia Catalana, Boccaccio estudià dret canònic a Nàpols al mateix temps que participava a la vida mundana. Boccaccio va escriure les primeres obres a Nàpols, la Caccia di Diana, el Filòcolo, el Filòstrato i el poema en octaves Teseida. El poema en octaves Teseida fou començat a Nàpols i acabat a Florència l'any 1340. L'any 1340 Florència, Boccaccio s'establia a Florència. En el llibre esmentat ens diu que Nàpols era el punt de contacte de la cultura provençal aportada per als Anjou i la bizantina, de poderosa influència aràbica. En aquest ambient napolità viu Boccaccio fins als anys 1340, dominat per la dedicació al saber i la cultura. Tota l'obra juvenil de Boccaccio està transitada de la presència de Nàpols bulliciosa, sensual, de la seva experiència de l'amor i dels entusiasmes culturals. Era l'època de la reina Joana i de la casa dels Anjou. I la reina Joana, que era de la casa dels Anjou, era la successora al tron de Nàpols en aquell moment perquè el seu pare, el duc de Calàbria, havia mort. A veure, jo penso que això és important. És a dir, he barrejat aquí la reina Joana, provençal, i Justinià, que és el bizantí. Per què he barrejat aquestes dues? Perquè la cultura provençal i la cultura catalana en aquell moment era la mateixa llengua, i perquè Bizanci, fixeu-vos que aquest, el Teodor, va vestit de color porpra, que és com van vestides les princeses napolitanes i reines napolitanes que pinta el Leonardo. Per això he posat, és una barreja de català i de bizantí el que hi ha a Nàpols. Continuo. Boccaccio va escriure 104 biografies de dones, entre elles una biografia d'aquesta reina Joana I de Nàpols, de la família dels Anjou, 1326-1382. Comtessa de Provença i també princesa de Càia. Reina Joana I de Nàpols, 1326, Lucano, 1282. Filla de Carles de Calàbria, neta de Violant d'Aragó i besneta de Pere III d'Aragó. Un dels seus cònjuges fou Jaume IV de Mallorca. Va ser reina de Nàpols dels anys 1343 fins al 1381, quan fou feta presonera. He afegit la imatge de Justinià a l'església de Sant Vitale a Ràbena per donar entenent de la barreja provençal i bizantina. Com que segons diu Bilbeny al llibre Sant Francesc, que els càtars, la llengua catalana i la llengua provençal i el català eren la mateixa llengua, en aquest temps no trobo gens sorprenent que a Nàpols hi hagués molts catalans durant el domini d'una reina que també era comtessa de Provença. Boccaccio fou amic de Petrarca i fou un estudiós de Dante. Boccaccio va escriure en italià i en llatí. Boccaccio influí poderosament en la literatura catalana medieval. Hi ha una traducció al català de la seva obra El Corbaccio l'any 1397 per part de Narcís Franc. L'any 1429 es va traduir el de Camaró i l'any 1440 es va fer la traducció de la Fiametta. Conclusió. Entre la cultura napolitana i la catalana, durant molts anys hi va haver una simbiosi. A la imatge veiem els dos personatges en barretina del llibre El de Camaró, editat a l'Havana. Veiem també Dante en barretina i a Boccaccio amb una cosa que se li assembla. Acabo. I ara parlant amb el Paulo Pellegrino, que també està al cas d'aquestes coses,
m'ha dit que és curiós que el Boccaccio, que en el de Camaró no trobes cap expressió toscana ni florentina, com si hagués après l'italià a Nàpols. Això m'ho ha dit el Paulo Pellegrino. Per tant, la simbiosi consisteix en que era una barreja que tothom vivia de tothom. Els napolitans vivien dels catalans, els catalans vivien dels napolitans, els napolitans dels provençals. Era una mena de barreja. Finish, he acabat.